Tachi! Joan Brossa! Tachan! Màscara fonètica d'un estri que té forma de petita pala i que serveix per aprendre una porció del contingut d'un recipient i portar-lo a la boca. Cullera. En Pere riu. Un plat de sopa. En Pere plora. Si invertim el muntatge, sabrem que tenia gana. Personatge. Quatre. Quatre. Tres. Tres. Catorze. Sonet. Tachi! Hem tingut d'en Àngel Mitsud. Hem tingut la felicitat tantes vegades a tocar aquests dies, o amor, que ha tornat com un veí de qui coneixem els ancestres o com un revolt d'un sender conegut. Hi ha hagut la carn, però també les campanes, i un vessar de tendresa que potser devíem antics amors. Més com aquells qui, creients d'un Déu veritable, no reconeixen els adoradors que foren d'uns ídols vençuts. Així jo, emergent del temps impurs, he fet bugada dels anys en què el temple romangué un brívol, de les hores greus, sense tu. Tinc un guitarrista i tinc una traductora. All time is... Unredeemable. Unredeemable. All times is unredeemable. La nit passada anava per les vinyes seques, palpant els ceps un per un, com si fer-ho tingués significat. Rere els canyissos, una dona vetllant cremacions em va cridar i em conduir fins a l'estable. No recordo la casa. No vull fer memòria del menjador, ni de l'escala, ni de cada replà. Només recordo el vent. Abrupte, cargolant-se per l'apagada xemeneia, rebatent les portes. I la passió, que m'empenyia cap a algú que ja no era dins el camp, sinó dels records. Els arbres ja m'amagaven. I tot era un crit fosc que venia de lluny, i res no era comprensible, ni res no era ja per abastar el que tant les mans volien. No sentir-se buides del tot. Els grans focs apagats ja no revifen. El vent glaçat impera i mata. De Joan Brossa, Elfa. Què ho fa que, il·luminada i oportuna, de nit, pegues volada i ets el sol en remolí de flor sobre el llençol i finestral obert a la fortuna.
Per cada dia, amor, ets com la lluna que esborra la incertesa del seu vol i ets missagera als senys quan resto sol o m'allunyo perdut entre la runa. La lluna vol que els dies siguin nits i el sol convé que les nits siguin dies. Mai no té fi el caliu del nostre amor. Més enllà de l'encert i de l'error, amo la cavallera que incendies, ondina de la ment i dels sentits. D'en Gumersind Gumila, el fossar. Ocell emigrador que vas i vens i travesses la mà d'un cap a l'altre. Si veus enmig del blau, si veus una illa en serenor d'estàtua, no preguntis son nom als mariners, que els noms no tenen importància. Pensa només que aquell és el fossar dels meus ocells d'infància. Damunt de cada tomba un raig de sol i per corona eterna la mar ampla. Un raig de sol és un ocell de foc que tot ho pren per branca. Ara, de gust voldria córrer, Felícia Fuster. Ara, de gust voldria córrer, rient, de nou amb tu, pel fil dels meus 5 anys. Però no tinc llanterna per cridar-te, ni sínia per dur-te a domicili la meva veu. Ara, de gust voldria perdre'm rient, de nou amb tu, pel laberint etern dels meus 5 anys de fira. Però se m'han desfet els peus aquells que em portarien. Ara em menjaria de gust rient, de nou amb tu, els meus 5 anys de xocolata, com quan tenia el pas de passarell, la pell color de maó nou, perquè jugava a construir secrets i vides. Però s'han acabat. Ja no trucaré més al cel per on camina. Ja no hi ha cases on els pugui viure, ni mans per adobar-me el cor, ni pèndol per trobar-te. S'eclipsen dintre meu tots els solsticis. Quin pou aquests dels anys perduts. Quin pou sense la set, sense la teva veu que els justifiqui. Ara digueu, la ginesta floreix arreu els camps i a vermell de roselles. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Ah, joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mons, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben lluny del desert. Davallàvem al fons mateix del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims pujats per esglaons de lentes hores. I ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. I ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. I ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. I ara digueu,
ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Per cloure aquest recital, ens ha semblat oportú, farò amb aquest poema que ara us diré, de Miquel Martí i Pol. Martí i Pol va escriure l'any 1980, com l'haguera pogut escriure ell mateix. De Miquel Martí i Pol, ara mateix. Ara mateix, enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic. I em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho. I assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies, en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no es val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que es posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plaqui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible!